Naninninot. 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 Contes infantils a cau d'orella. Hola, Ninot. Avui t'explicaré un conte que ve d'unes illes que ens queden força lluny, però on el mar brilla com un mirall i la sorra de les platges és blanca. Aquestes illes formen part del Carib, que és un lloc ple de colors, de música divertida, de palmeres i també d'històries boniques. El conte d'avui ve concretament de Jamaica i ens parla d'una aranya força especial. Es diu Anansi. Anansi surt en molts contes d'avis i àvies del Carib i sempre ens ensenya alguna cosa, tot i que a vegades fa alguna trapelleria. Aquest conte es diu Anansi i la saviesa del món. Estira't, tanca els ullets i deixa que les paraules et portin fins a una illa càlida del Carib i tranquil·la on comencen totes les històries. Comencem el conte, Ninot. Fa molt i molt de temps, quan el món encara era jove, tots els animals i persones vivien sense saber masses coses. Ningú sabia com fer foc, ni com plantar una planta, ni com curar un refredat, ni com construir una casa que no es mullés quan plovia. La saviesa estava escampada pel món com petits granets de sorra, fins que un dia Nyamé, el gran esperit del cel, la va recollir tota i la va posar dins d'una carbassa gran i rodona. Anansi, l'aranya, que sempre volia saber més que ningú, va demanar a Nyamé que li deixés la carbassa. «Jo la guardaré bé i la faré servir amb molta saviesa», va dir fent veure que era molt seriosa. Nyamé va acceptar. Li va donar la carbassa i Anansi va córrer cap a casa seva. Però de seguida va tenir una idea. «I si em quedo la saviesa només per mi? Així seré el més llest del món!» Així doncs, Anansi va decidir amagar la carbassa al lloc més alt que trobés, la branca més alta de l'arbre més alt de tota la selva. Va començar a escalar, fent equilibris amb les potetes i la carbassa penjant d'una corda. Però ai, cada vegada que intentava pujar, la carbassa li feia nosa i relliscava. Anansi es queixava. «Oh, quin desastre! Amb tota la saviesa que tinc no aconsegueixo pujar aquest arbre!» Llavors, el seu fill petit, que el mirava des de sota, li va dir: «Papà, i si et penges la carbassa a l'esquena en lloc de dur-la davant?» Anansi es va quedar paradíssim. «Com és possible que tu, que ets tan petit, hagis tingut una idea millor que jo?» I en aquell moment, la carbassa li va relliscar, va caure a terra i es va trencar en 1000 bocins. La saviesa va volar com un vent suau. Es va escampar pel cel, pel mar, pels arbres, pels rius i va arribar a tot arreu. A la gent gran, als nens petits, a les famílies, als animals, a les plantes. I des d'aquell dia, tothom té una mica de saviesa dins seu. Anansi es va quedar amb cara de sorpresa, però des d'aquell dia va entendre una cosa molt important. La saviesa no és per guardar-la, és per compartir-la. I tu, Ninot? Què en faries tu si trobessis una carbassa plena de saviesa? Ho has pensat? A vegades volem guardar les coses només per nosaltres, pensant que això ens farà més especials. Però la veritat és que quan compartim, tots ens sortim guanyant. Com a Nancy, podem aprendre que les bones idees poden venir de qualsevol lloc i que escoltar també és una forma de ser savi.
I ara, ninot, fem un petit viatge de calma. Tanca els ulls. Imagina que flotes sobre una fulla al mig del mar del Carib. Estàs assegut sobre aquesta fulla gegant, verda i suau, que flota a l'aigua tranquil·líssima d'una llacuna caribenya. Tot és blau, verd i groc. L'aigua brilla. El sol t'escalfa la cara. I una brisa suau et fa pessigolletes a les galtes. Ara agafa aire pel nas, a poc, com si volguessis olorar el mar. I deixa anar l'aire per la boca com si bufessis una petxina suau. Repeteix 2 vegades més. I ara, imagina que des del cel la saviesa plou com si fossin petits punts de llum. Cauen sobre el teu front, sobre els teus ulls, sobre la teva panxa, sobre les teves cames. I quan cauen aquests granets de saviesa, et fan sentir tranquil, et fan sentir segur. Ara tot està en silenci. I només sents el mar, que fa una remor suau, que respira lentament, com tu. Tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar.